Jo estava embarassada de 4 mesets, recient. Me vaig anar a canviar de nit i al llevar-me el sustent d'això me vaig tocar aquí pues, una cosa estranya. I me vaig tocar, dic, trobo que és un bulto. I bueno, vaig anar al metge i diu, pues, pinta una mica malament. Me van enviar al cirurgià, me van fer la biòpsia i diu, pues sí, és càncer de mama. I llavors, pues, bueno, se me va derrumbar tot, vaig veure, me volia morir, vaig veure lo fin. Però llavors me van dir que a la Vall d'Hebron tractaven aquest cas, vaig vindre, me van dir tranquil·la, sabem el nom que tens del càncer, no? Tenim cura, tot anirà bé. La gran avantatge del tractament en el nostre hospital d'aquest tipus de casos és que integra els professionals, diferents professionals que són necessaris en aquests casos, tant ginecòlegs especialistes en cirurgia de mama com radiòlegs, com obstetres, com oncòlegs, un equip que té experiència, que treballa de forma integrada, molt dinàmica, donant el millor per aconseguir els millors resultats d'aquestes pacients que tenen un maneig molt complex. El que estem fent a les dones que apareixen al nostre hospital en aquesta situació és oferir-los el tractament i, a més, estem treballant en recerca. No? Les nostres línies de recerca es tracten en recollir dades sobre la seguretat a les pacients que tractem aquí i confirmar les dades que ja sabem, que és un tractament segur en aquestes dones, i a més ens estem centrant en recollir sang en les mares durant tot el tractament per veure si hi ha algun factor angiogènic que ens pot predir que hi hagi alguna complicació en l'embaràs i que així la podem tractar. Jo vaig pensar, pues si te diuen que no pots prendre ni una aspirina i no els farà res una quimio, diu, tranquil·la, que no. Podràs fer el tractament i a ells no els passarà res. Nosaltres pensem que la placenta juga un paper molt important, no? Evita que la quimioteràpia arribi en la gran majoria, en la gran proporció a nivell del bebè, però sí que aquella placenta probablement està patint en una situació degut a aquests tractaments. I això és el que estem valorant ara amb uns estudis més d'investigació, quines són les repercussions a nivell de la placenta, no? Que ens pot donar lloc doncs, a un part, o sigui, un bebè més petit, o bé un part abans d'hora, i això és el que estem valorant en alguns casos, quina és la repercussió que pot tenir. El doctor Córdoba, la doctora Llurbé, la doctora Saura, que són per a mi, són de la família, vull dir, els meus fills i jo estem aquí gràcies a ells. Hi ha la medicina, hi ha els estudis de què fan, dels avanços i tot, perquè igual això m'hagués passat fa 10 anys atràs i els xiquets no els tenien aquí i a la millor jo tampoc. Que sí, que el canvi és molt dur, molt, però que se pot, s'ha de ser fort i endavant.